tu vas pel paddock i t'ho juro que podríem fer una taula de 30 o 40 persones. S'estic parlant a Amèrica ara mateix, avui dia. Al WEC, a l'IMSA, al European Le Mans Series, a tots els campionats importants del motor, hi ha persones d'aquí a Catalunya i això és bestial. En el nostre equip, que està amb l'altre cotxe, està un mecànic català. No estic al mateix equip, al mateix cotxe, perdó, que el Miquel Molina, però bueno, amb ell, moltíssim bon rotllo. I m'he sorprès que jo sóc de Premià de Mar i ja no hi ha uns quants de Premià de Mar. Érem 4 o 5 que ens podíem comunicar d'una manera no anglesa i que sí que fèiem el nostre clan. Estar a Xina fent una cursa, poder parlar en català entre nosaltres, i a vegades que s'agraeix, al final passem molts dies fora de casa i parlar amb gent que ve del teu mateix lloc, que parla el teu mateix idioma i t'entén perfectament per què estàs passant, és molt més agraït. Ja tens disponible al nostre YouTube la primera part de Catalans pel món. Entrevistes amb pilots, amb periodistes, amb directors de cursa, amb mecànics que exporten el seu talent arreu del globus terraqui. I ho tens aquí, al canal de YouTube d'Sprint Race, dins de Catalunya des de l'asfalt, una sèrie original nostra amb el suport de la Generalitat de Catalunya.